Sovint parlem de democràcia i sovint parlem de cultura. I a mi em fa tota la sensació que al final això acaba sent una absoluta redundància, perquè parlar de democràcia i parlar de cultura és parlar inevitablement de justícia. I sabem que el proper 23 d'abril els treballadors i les treballadores de l'AFNAC han convocat una vaga, i no només és una vaga que han de secundar i que han de tirar endavant els treballadors i les treballadores de l'AFNAC, sinó que ens cal la implicació de la ciutadania, ens cal la implicació de les persones que aquell dia sortirem al carrer a celebrar aquesta festivitat literària, aquesta festivitat del nostre país i de la nostra cultura. Ens cal aquesta implicació en un acte de desobediència i, en el fons, en un acte de solidaritat amb aquestes persones que estan cridant a favor de la dignitat de la feina, a favor del treball digne, i estan cridant, en definitiva, en contra de tota opressió, en contra de tota precarietat. I és per això que, des de la meva humil visió, des del meu humil lloc, m'agradaria convidar-vos a totes i a tots a secundar també i a fer possible aquesta vaga que ens estan proposant els companys i les companyes de la CGT. Salut, endavant i visca la terra.